Hola, bon dia. D'on ve la guitarra? Doncs la guitarra ve del cap de moltes persones i de moltes cultures i civilitzacions, perquè és molt fàcil posar una corda tensada i a partir d'aquí fer música. Però, de fet, la persona que va escriure la primera enciclopèdia de la música, que era Johannes Tinctoris, que va viure durant 30 anys amb el rei de Nàpols, al servei del rei de Nàpols, i que és el que va escriure la primera enciclopèdia sobre la música, al final del segle XV, va dir clarament que la guitarra era un invent dels catalans, malgrat que després, com és sabut, com tantes altres històries, els castellans se la van apropiar. Però, i la paraula? D'on ve la paraula? Doncs ha tingut un recorregut molt complicat i, de fet, no se sap del cert, però és que tant en català com en castellà ens va arribar de l'àrab, quan, de fet, l'àrab ho va agafar del llatí i del grec, que es deia kitara, en grec kithara, o kitharé, i se suposa que va venir del persa. De fet, totes aquestes cultures tenien algun tipus de guitarres. Però quin és l'origen d'aquesta paraula en persa? Doncs en persa, de fet, la paraula, tot i que hagi canviat una miqueta, era setar. Setar. Se volia dir tres i tar volia dir cordes. Per tant, aquesta guitarra, com veieu, no té cap corda, per tant, aquesta no és guitarra ni setar, però les guitarres tampoc serien ben bé guitarres perquè no tenen tres cordes, però això, evidentment, ha anat evolucionant al llarg del temps. I setar, per què volia dir set cordes? Doncs tar ve de l'arrel indoeuropea ten, que volia dir tensar, i per tant una corda es va dir a partir de la paraula que volia dir tensar, tar, i se volia dir tres, i de fet també té el mateix origen que el nostre tres, a partir de l'indoeuropeu, perquè de treies va anar passant a threies, i de threies a sereies, i de sereies a ceres, i de ceres va quedar el C, i per tant aquest C té el mateix origen que el nostre tres. Per tant, C, tar, volia dir tres cordes, en concret, tres cordes tensades, i d'aquí ve la guitarra. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!